comencem a veure que ens expliquin cada un d'ells. Ahir, a Molins de Rei, va tenir lloc un acte a favor del referèndum d'autodeterminació de Catalunya de l'1 d'octubre. Roger Castillo, Josep Janés i Antònia Castellana van debatre sobre diferents qüestions i dubtes que hi poden haver fins al dia 1. Els tres van coincidir en què seria un referèndum vinculant i amb garanties. Potser ningú sap què passarà, llevat d'una cosa que sí que passarà, que a les 7 del matí, a les 8 del matí o a les 9 del matí anirem als col·legis electorals, els de sempre, almenys aquí a la vila de Molins de Rei, on hem votat sempre, portarem la papereta de casa, si no la portem hi haurà paperetes en el col·legi, i anirem a votar, i votarem, i això durarà unes hores, i no, jo no contemplo res més que això. Bé, en primer lloc, que recordin que el dia 1 ja ha convocat un referèndum vinculant d'autodeterminació per decidir el futur del seu país. Sí o no votar, o votar abstenció, són quatre opcions que tenen, totes elles vàlides. Nosaltres el que recordem és que és vinculant, per tant, el resultat que surti, independentment de la participació que hi hagi el diumenge, independentment del que pugui fer l'Estat d'aquí a diumenge i el mateix diumenge als col·legis electorals, que està anunciant molta repressió, però veurem si serà capaç de superar tot un poble mobilitzat, el resultat serà vinculant. Per tant, demanem a tothom que prengui partit, que en aquest cas doncs, voti sí, perquè considerem que la independència és la millor via doncs, per construir un futur millor per tots plegats, també per la resta de pobles de l'Estat espanyol, i per tant doncs, que ho tinguin molt present, que no és un dia qualsevol, que no és una jornada democràtica qualsevol, és un dia determinant pel present i pel futur del país. Allò que vam lluitar fa més de 40 anys és això també. Per tant, aquestes tonteries de les garanties i no garanties, no hi ha més garanties perquè no ens les han volgut donar, les han avortat totes. Per tant, s'ha fet el que s'ha pogut i que no vinguin amb històries. Aquella lluita per la llibertat és aquesta lluita per la llibertat. I és una sort, als meus 67 anys, poder-ho viure. La gent és foragitada i s'ofega i mort a la Mediterrània perquè no els donem auxili. És una vergonya. Hem incomplert totes les quotes que se'ns havia posat respecte a l'acollida de refugiats. A Molins de Rei no n'hem acollit ni un. I fa 3 anys que ens reunim per aquest tema. Les preguntes del debat van anar des de què farien el dia 1 d'octubre fins a com imaginaven una futura República Catalana. Al final del debat, convocat per República des de baix, també es van acceptar preguntes dels assistents. Estan indicats. I el que ho negui és que no ho vol veure la realitat. Res més.